Amics i amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben, cafetera, formato express, molts temes en la taula, pràcticament tot enllestit, i els nostres convidats preparats per a comentar-los, per a dir-los, per a que siguin vostès, com sempre diguem, és que tenen l'última paraula. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvinguts. Gràcies. Anem a continuar en aquest formato rapidet per a que la gent, bueno, sigui almenys sabedora de tot el que ocorre, o almenys quasi tot el que ocorre al nostre voltant, políticament parlant i a vegades no políticament parlant. Sí, en esta cafetera express em permet això, anar abordant diversos temes de forma rapideta, concreta i concisa, i també li dona un altre ritme que esperem siga de l'agrado de tots els televidents. Perfecte. Don Andrés Puig, del Partit Popular, regidor de Participació Ciutadana, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Primera cafetera express de vostè, no? Crec que sí, crec que sí. Pues vostè serà el que comence, perquè parlarem d'algo que vostè no desconeix, però no està clavat al 100%, com és turisme, perquè ara resulta que el Partit Socialista està fent unes jornades que siguin benvingudes, tot siga dit, per a la nostra ciutat, sobre turisme. Estan portant gent rellevant en este món i volen, tal vegada, pense, no ho sé, fer el que durant 28 anys no han sabut fer. Segurament aquestes persones que venen, que jo per supost estic convençut que sabran molt de turisme, prou més del que han sabut els que ens han governat fins ara, els explicaran el que és el turisme, el que poden fer a partir d'ara, si algun dia arriben a governar, que ho dubte, i el que haurien d'haver fet aquests 28 anys, i quizá els expliquin que el millor turisme no és el famoso playa, pipas i paseo, si li ho expliquen, igual aconseguim que servisquen d'algú aquestes jornades. També tenim un altre turisme, que era el que denominaven turisme dièsel, és a dir, consumir poc i caminar molt. Sí, passeo, playa, passeo i pipes. I poden dir també com es poden fer infraestructures, com es pot fer que la gent vinga, com es pot fomentar el turisme, no anem a parlar de la primera línia de la playa, el que ha canviat, no anem a parlar del xiringuito, no anem a parlar dels concerts, no anem a parlar de les activitats esportives que s'han fet aquest estiu, o aquest estiu, no tots els estius, des que governa el Partit Popular, dels contenedors soterranis, no anem a parlar de tot això que fomenta el turisme, anem a parlar de lo que no han fet ells, entonces pot ser que li ho expliquen ara. Però ells basen, senyor Pérez, el turisme que tenim actualment en dos frases, Gandia Shore i borratxera. Jo crec que hi ha moltes més coses positives que aquestes dues coses que poden o no poden agradar, estem en un país lliure. Sí, anem a veure, devien haver començat per com es va construir la platja, quin és el motiu del turisme familiar, d'aixes famílies que per generació els fills vindran, després del sol más alegría és igual a vacaciones en Gandia, que a lo millor que estan allí ho desconeixen això que significa, i després això és sota cavall i rei. Però anem a veure si la baralla la podem repartir com Déu mana. 28 anys en el govern, el turisme que hi ha, la construcció destructora i depredadora de la platja de Gandia no l'ha fet el Partit Popular ni Arturo Torró. En aquest cas ja tenen en compte que les errades s'han comès abans. Si és estiu, l'anterior o els 3 anys que ha governat el Partit Popular no els ha agradat, és respectable i opinable. Però el que hi ha que ser conscient és que el model de platja de Gandia no s'instaurà en el mes de maig del 2011. Els xiringuitos que hi havia antes que eren de fusta i portaven famílies, no portaven àvia i torraven sardines per darrere i resulta que quan passava la policia, tot això és d'antes. Després passàvem a un model de xiringuitos d'una empresa que tots eren iguals i obria tan cap a quan li donava la gana. I ara tenim uns xiringuitos on tu te pots prendre qualsevol cafè, qualsevol beguda o dinar fins i tot, des de mirant el sol del Mediterrani fins a veure la lluna de València i les estrelles. És a dir, que s'han canviat moltes coses, els concerts porten gent. Evidentment, diuen que la platja està plena, però malauradament ho sabem que l'estiu són ja 30 dies, del 15 de juliol al 15 d'agost, segurament perquè tots saben que ha canviat l'alcalde de Gandia, llavors la gent ja no ve a la platja de Gandia, llavors Arturo Torró ja no ve la gent a la platja. Al contrari, hi ha que sentar-se i veure quines possibilitats hi ha de pegar-li la volta a les errades que s'han comès en el passat. I aquesta és l'hora, que jo no he sentit a ningú assumir alguna errada en matèria de turisme fins al maig del 2011. Una llàstima que vinga gent de fora a parlar-nos del Gandia Shore, que en definitiva el que molesta és el nom de Gandia, i d'un turisme de borratxera que els que tenim ja certa edat en la professió coneixíem com funcionava abans en la platja de Gandia i el turisme que també portava, però no n'hi havia xarxes socials ni internet. Dit això, senyor Puig, vostè i jo també som d'aquesta gent de certa edat i hem viscut la nit quan érem joves, hem conegut el Negus, el Freya, l'Abraxas, la Sala Fiestas Pepe, el Lukaku, i borratxos anyaven antes
n'hi ha ben enmig i n'hi ha ara. I sobretot n'hi ha antes, n'hi ha ara i n'hi ha enmig. Però jo vinc a dir, quan algun problema hi ha ara, es soluciona pràcticament en 5 minuts. Abans podies parar-te hores i hores a que vinguera algú a dir-li, ja està bé. Informadors nocturns, gent de policia, més presència policial en la playa que ha hagut mai en la vida. Vostè és més major que jo, tot el de la Braxa no, i tot això. No sé molt, però era una broma. Tot el món ho sap, jo he treballat en una discoteca, tampoc fa falta que anem a fer propaganda ara, i jo precisament he tingut moltes conversacions amb veïns que han vingut a dir-nos que no podien dormir però s'havien de fer a la discoteca, i això no va ser l'any passat ni fa 2 anys, això fa 25 anys. Bueno, 20, per llevar-me un consell de damunt. Vull dir això, que el problema ha estat sempre, que no s'ha prestat mai atenció i que més policia que hi ha hagut enguany, més vigilància, més informadors nocturnos que hi ha hagut enguany, més consens, més participació per parlar amb la gent, que s'ha parlat, s'han repartit les normes de convivència per tots els apartaments de la playa, per tots els hotels, per totes les agències, i és que més que s'ha fet en 3 anys és molt difícil que ningú puga fer. S'ha fet molt més en 3 anys que en 28, per supost. Perquè una de les coses que queda claríssima és que solucionar la desestacionalització en la platja de Gandia passa per mesures, per idees com rebaixar aquest 30% de l'IBI al que tinga el negoci obert tot l'any, i això està aplicant-se o va aplicar-se. Això sí que és aportar idees. Sí, però jo crec que ahí està la gran errada. La principal idea de desestacionalitzar la platja de Gandia i que els madrilenys vinguin en l'Àlvia i en l'AVE a la platja de Gandia i que les comarques centrals visiten la platja de Gandia és instal·lar un gran tramvia. És a dir, això era lo important, lligar Gandia i la platja. A fer fotos al Marcelí sí, Pérez. Sí, i del Marcelí Pérez ja veurem al Nàutic, i del Nàutic al final de la platja ja veurem qui ho paga això. És que aquest era el model. Entonces, dic, vostè què està contant-me mi ara? Vostè què va analitzar? Tu viste el tramvia per algun puesto? No, pues eso es un exemple de tants. És a dir, en el cas de la platja de Gandia, d'eixe 30% de l'IBI, benvingut siga. Per què? Perquè hi ha que fomentar això, hi ha que primar, premiar la gent que està durant tot l'any oberta, neve, plogue o faça sol, front a la que realment, i tots sabem, i no és del mes de maig del 2011, ha utilitzat i utilitza la platja de Gandia per a fer l'agost, i mai millor dit. I aquesta gent que obri aquests 2 mesos i aquest mes i el pega a la canya, que també fa que tinga una imatge del turisme, el turista que ve a Gandia a la platja i diga, collons, no tornaré més, o mira quina canya m'han pegat, o mira com m'han tractat. Això també hi ha que veureu. Per contra, la gent que està tot l'any pencant i obrint la persiana durant tot l'any, té que tindre aquest tipus de bonificacions que el govern pensa aplicar i que és un incentiu més, i ahí sí que es fa feina, primant aquest tema, no fent debats estèrils de lo que jo faria només arriba al mes de maig de 2015 i no he fet quan jo tenia 28 anys la sartén pel mànec. Si em perdones, sí, sí. I tirem un poquitiu arrere també i pensem i analitzem, sí que tenia la posta d'estat, haguera fet que Gandia haguera avançat cap al mar i no cap a la muntanya, s'haguera construït cap al mar i no cap a la muntanya, estaria tot unit. I d'esta manera estaria desestacionalitzat per sopar de la playa, claro. Perquè seria tot uno. En lloc d'anar-me al final del passeig, pues, ens n'anirem a la playa caminant. Seria un Benidorm, mai millor dir, que estaria exactament tot lligat. O sigui, que no ens donen lliçons ara perquè ja fan tard. Correcte. Bé, canviem de tema perquè el senyor Pérez ara ha anat en el tema de l'empresa pública, que si tenia tants treballadors, que si té tants treballadors, que si costa tants diners. Com s'atreveixen a dir aquests senyors el que estan dient després dels que ells van fer en l'empresa pública que tenien, que no era una, ni dos, ni tres, ni quatre? Bé, és trist una vegada més un episodi del Partit Socialista de fer creure que en IPG en aquella època només hi havia 3 persones. Però és que enganyen, són uns artífecs de la trileria política. Tenint en compte que IPG era una empresa, n'hi havia 5, dels altres 5 no parlen. Diu, per què? Perquè ni m'interessa ni en la vida la ciutadania ha sabut quanta gent treballava en les empreses públiques del Partit Socialista Obrer i Espanyol. No se sabia. I no n'hi ha cap lloc on figurara. Aleshores, ara tenen la informació i l'únic que fan és, d'aquesta forma, intentar creure que ataquen al govern de la ciutat o a la ciutadania, fent creure que ells no han fet res, que el Partit Socialista era santo. I en aquest cas, ja que tenen en compte que n'hi havia 5 empreses.
Gandia no és Nova York. Tots coneguem la quantitat de gent que estava treballant en iniciatives públiques de comunicació, l'empresa que estava en una altra emissora de televisió local, i des d'on allí es feia i es desfeia tot el que es representava, des d'una bona obra fins a qualsevol revista, diari o el que fora del règim socialista. També estava una altra empresa que era l'Agència de l'Habitatge. Quants treballadors tenia l'Agència de l'Habitatge? Ningú li ho ha preguntat al senyor Mascarell. Ningú li ha preguntat a aquestes 5 empreses que el govern Arturo Torró ha fundit en una i que tancarà quan puga, que això és un altre tema i donarà per a un debat perquè no es tanca en seguida. Aleshores, ja que tenen en compte que el senyor Mascarell és un artífex, com he dit abans, de la informació política, perquè és capaç d'enganyar els periodistes, que els periodistes s'ho creguen. Intentar-ho ja no aplega tan fàcilment. Sí, però ja és no és la tercera, és la quarta vegada que ho fa, però ningú, pareix també que algú tingui amnèsia. Tots sabem que n'hi havia 5 empreses, i ningú, oiga, i el resto, quantos n'havien? Ningú li ho pregunta. Però ara ja, com sempre, pues ja està soltat ahí, contestació del govern, i ara a veure qui dels dos té raó. La història només escriu que veguen-la. I en aquest cas sols volen presentar el que els interessa, perquè si és de veres han presentat el TC2 de l'empresa pública actual, hi ha 100 persones en nòmina, 100 i pocs, aproximadament 104, però clar, no diuen que va ser durant el mes de juliol, quan estava en vigor el PERRO, la Playa Can, tots els serveis que estan al voltant de la platja, que són moltes persones, i que, bueno, que quan acaben aquests servicis se'n tornen a casa. Jo li donaré només, si m'ho permeti, un dato només, i jo crec que en això tots els nostres espectadors es faran una idea. En el centre social de la plaça Elíptica n'hi havien treballant 9 persones en l'època socialista, ara n'hi ha 2. D'aquestes 2, una és l'auxiliar administratiu, funcionari i jo. Abans n'hi havien 9, no dic res més. Que són 2 del PP. El funcionari és funcionari des de fa més de 20 anys. Sí, però ara és del PP, ara això es canvia. No, un altre dato curiós i que tanca aquest apartat podria ser que el gerent d'iniciatives públiques Gandia, que el senyor Mascarell ni a fer pública la seva nòmina ni a dir el que cobrava, cobrava 6.400 euros al mes. Al mes. Multiplica-ho per 10, per fer un any de 10 mesos, 60.000 mambos. Ara multiplica-ho pels anys que està de gerència. El pianista ja no està. Pues a partir d'ahir, el de ara cobra, no arriba a 2.000, 2.200. 2.100. O sigui, mireu la diferència. Pues ahí está. Però això no ho diu el senyor Mascarell. És que això no interessa dir-ho. Intenta, bueno, marejar un poc, com es diu vulgarment, la perdiu. Bé, senyor Puig, una bona notícia, perquè de nou el govern, i en este cas el senyor Toni Rodríguez, ha tirat mà d'on tenia que tirar mà, fora el que fora, i ha aconseguit que el pont del Grau, el pont de Sant Nicolau, es quede perfecte en tan sols 1.700 euros. Ha llevat totes les vigues, totes les maderes, no hi ha, sinó 12 persones que no els ha costat una peseta a l'Ajuntament de Gandia, i han fet un pont que s'ha quedat estupendo, espectacular, front als 12.000 euros que demanava una empresa de fer la mateixa tasca. Sí, passé pràcticament tots els dies per allí, estic veient les obres que s'han fet i que encara estan acabant-se. Sí, 1.200 euros són dels tornillos, crec que és l'única despesa que ha tingut. És una forma de veure com estem jugant o intentant arrapar diners de tots els puestos per a fer les coses més barates. Jo, si vol, que li conté un cas, ha sigut el de, per exemple, també el que hem fet en la República Argentina, les faroles, que han duplicat la llum, simplement agarren faroles que no servien i en un soldador empalmant les ales que teníem. Ha sigut una feina molt ben feta dels treballadors de l'Ajuntament, però també ens ha costat molt barat, i el de Toni Rodríguez, pues, un altre exemple de com este govern està gestionant els diners que sabem que no són nostres, ni molt menys, que són de tots, i com no són nostres, pues, i són de tots, ens empleem en millorar la ciutat i no anem ni fent mariscall, ni almorzar, ni dinars a 50 euros el menú, que també tinc facturetes d'eixes guardades, i com això no ho fem, pues, intentem que els diners es gasten en el que realment interessa. Perquè en altra època, segurament, si posa la mà en el foc i no m'haverà cremat, encara que el nom no vinga a cuento, no sols li haurien donat aquesta obra a una empresa particular, sinó que haurien posat cairetes o sillonets o banquets d'Àgata Ruiz de la Prada.
Sí, esos 1.700 euros que Toni Rodríguez s'ha gastat havent servit només per a llogar a una persona per a que controlara el que controla l'empresa que tenia que vindre, que tenia que fer la gestió i adjudicar-se l'obra per a que fera un estudi de que el portaria i no l'aplicarien. Com diu? Diu, sí, tot això. És que així no funcionava. Això no pot ser. Clar, i en compte de barnís posaven avui res. Sí, i què passa? I al final... No, no, és que va aixina, perquè resulta que el qui l'ha dissenyat, però no sabran més els homes de mar que viuen allí, com Toni i companyia, que en tots els respectes el millor arquitecte del món, que el sol obre no el coneixen ells, doncs en aquest cas era fàcil canviar els tornillos i fer una obra d'anar per casa, que realment és el que es tracta, amb pocs diners, fer una microcirurgia a l'urbanisme, poder actuar en aquests llocs on els veïns te ho demanen, i en un pont tan emblemàtic que també hi ha que reconèixer, està molt ben fet, molt ben adequat i molt ben englobat dins del que és l'entorn del Grau que el va fer l'anterior govern. Perquè vegin que tot no és bon i tot és roïn. En aquest cas, aquest pont, recordem l'antic color groc de ferro que n'hi havia, i aquest està ben fet, només feia falta que cuidar-lo i adecentar-lo i arreglar-lo amb el material que toca i que pertoca per a que no rovelle per la sola obra de la mar. I en 1.700 euros, què li se pot demanar més? Doncs ahí tenim. I dubte, dubte, si no ho han vist, passin i miren-lo, que la millor empresa o la més especialitzada en arreglar aquest tipus de ponts no ho va haver fet com a més millor que els que estan. Igual vale, però més impossible. I ho ha fet Gandia al Mar, 12 persones, ni una peseta, són les 1.700 euros. I continuem en millores, senyor Puig. Jo no sé si vostè és aficionat o no a la pesca, però una gran notícia, acollida pels més de 1.500 socis que té el Club de Pesca, i és que per fi ja era hora el club, el que és el coto, i ja es comença a tindre un altre color, perquè estava caient-se a trossos. Estava caient-se a trossos, qualsevol que hagi passat per allí ho ha vist, com estava, i realment pues, una altra bona notícia, i el que confirma que estem fent més en 3 anys que en 28, perquè que està guerra aixecina és lamentable. Eixe acord, eixa reforma, eixa millora també repercutix no sols en el pescador, sinó en tota Gandia, perquè la gent que va a passejar per allí té una altra imatge totalment diferent. És una bona notícia i els pescadors, lògicament, desvanits. A més, jo penso que no és gens electoralista, perquè va ser el primer que va dir el senyor Torró en l'entonces president, senyor Durà, això s'arregla. El que no entenc és com, no, fent-se unes jornades de turisme, això figura. És a dir, el Club de Pesca és un dels més importants de tota Espanya per la quantitat de socis que té, per la tranquil·litat que dona anar a pescar a aquesta zona nostra del Mediterrani. El que és increïble és que, diu, quan era un xicotet i encara no pintava canes, allò estava igual i continua estant igual. I ningú es pregunta què podien fer en un espigó o en un club de pesca o en un club nàutic. Bueno, està tot igual. Aleshores, algú s'ha dormit i ara ha vingut, en aquest cas, Arturo Torra com a alcalde i el Partit Popular, i ha posat damunt la taula aquestes reformes des de l'Espigó al Club de Pesca, incloent el Club Nàutic, i ahir n'hi ha una forma de veure que també es pot potenciar visitar el Club de Pesca, conèixer la faena que fan, disfrutar també de la imatge de veure a la gent com pesca i com tranquil·lament estira hores i hores allà en la canyeta, i això és un art que moltes vegades, per exemple, en el Paseo de la Castellana, encara que sigui canyada real, no es pot veure ni disfrutar. I això també és un atractiu, però resulta que com són els que van en la canyeta per ahir, no importen. No, no, al contrari. Hi ha que veure tots els clubs, hi ha que veure tots els punts que siguin referència i que ens permeten d'una forma o altra tindre un producte diferent perquè el turisme puga vindre a Gandia. Però és que en aquell entorn s'hi ha 3 dies. I perdona aquell dia, i la economia que maneja també, la pesca. I per el que diu vostè, només una consideració, podria ser objecte d'un altre debat o per almenys per a la reflexió. Vostè ha dit que no és que... Estan dient que és electoralista. Què fem? Ja no fem res. Ja ah, falten 7 mesos per a eleccions, perquè tot el que fem ara ja és electoralista. No, senyors, continuem treballant com el primer dia. Ara, si volen, pues mira, ja no fem res, ens quedem en casa, perquè com falten 7 mesos, tot el que fem serà electoralista. Després ahir presentava jo el buzón, les bústies per a la participació, i hi ha més d'un que és electoralista. Però, home, si falten 7 mesos, què faig? No ho faig. I que de casa ja no fem res. Ara passo jo la meva guindeta, que saben que la passe de cor. Jo no sé si serà o deixarà de ser electoralista, però és una realitat. Sabe el que passava abans? És que no mos ajuda l'autoritat portuària i no es feia res. Que sigui electoralista, me la porta a policia, com es diu vulgarment, però que es faça, que està fent-se.
Canviem de tema, perquè per fi pareix que ja hi ha un acord unànim, senyor Puig, entre el govern i els veïns del Parc de Sant Pere. També han eixit ara unes altres veus dient que això no és de veres, que no s'ha plegat a un acord unànim. A veure, per on eixim? Es va fer una reunió, es va convocar, va quedar en una comissió que seria la que parlaria del parc, es va tornar a fer una reunió en aquesta comissió i en un convidat que no estava en la comissió, però era un representant del Parc de Sant Pere i es va arribar a un acord. El que passa és que n'hi ha gent, molt poqueta, però gent que són els mateixos, que saben el Parc de Sant Pere, que salven la UIR, que es posen a rodejar la placeta del Rei en Jaume, agarrant-se de la mà perquè no tallen els arbres, que posen, i que després, al final, en tots els meus respectes, pues són quatre, però són els mateixos quatre, en tots els llocs que no deixen que la ciutat avance. S'ha fet aquest acord, s'ha fet aquesta reunió, s'ha arribat a un acord i va fer-se el que s'ha acordat en aquesta comissió que s'ha creat entre els veïns i el govern, en majoria de veïns, perquè són cinc veïns i un representant del govern. Jo no sé què més volen ja, jo ja no sé què més volen. Jo crec que l'únic que volen és destorbar, molestar i alçar la veu per a que aquesta ciutat no avanci, es quedi estancada com ha estat 28 anys. Inclús va existir a aquesta reunió el que representava el Salvem el Parc i va contestar, em pareix bé, perquè va veure que hi ha una majoria. Sí, però suposo que arribar a casa potser canviarien les tornes. És a dir, jo voldria veure, per exemple, el grup, qui formava part, no? Qui era el cap visible de Salvem els Barrots de la plaça Elíptica. Aquells barrots que preguntaren a la gent si es posaven o no. Jo volia saber on està el moviment de Salvem l'arbre de Raussell, o els dos porxes del Prado, o d'Uralita, canviem-los per... On estava aquesta gent que demanava o demana que quan es toca una plaça o un parc es parlen ells? Perquè antes no existien. Salvem el Tirant lo Blanc. Tampoc. No llevem el Tirant lo Blanc de l'Escolapia. No fem la casa de la natura on la fem, perquè una casa allà enmig... No està. Aleshores, es veu clarament qui són, com són i com actuen. En el moment en què de vegades cau, perquè li donen solucions, parlem, què passa en el Parc de Sant Pere, anem a veure. Parlem, en el moment que decau ja la polèmica, resulta que se'n crea una altra, perquè és la forma d'anar manejant la ciutat, d'anar sacsant a veure si a Río Revuelto ganància de pescadores. Lamentablement, és la forma que tenen. En el Parc de Sant Pere s'han fet una, diu, i mil reunions per dir-ho així, col·loquialment. El que no pot ser és que no es pugui avançar fins i tot quan hi ha un acord i els veïns diuen, vale, che, pues, ho entendria si va entrar la pala verbena i haver tombat ja el que són tot el perímetre. Escolta, no me'l toques i tal, pues, ho entendria, che, parem i xerrem. Ara no, xerrem, diu, i així no farem. Correcte, és un bon pareo. Bé, vostè perteneix, senyor Puig, a la comissió d'investigació del Creuers d'Esborxa i en esta última van tornar a aflorar facturetes elevades, molt elevades. Sí, van tornar a veure coses molt, molt estranyes i bé, jo crec que tenim una altra reunió a principi de desembre i aquesta reunió serà totalment aclaridora de tot el que ha passat. Jo continuo tenint la certesa de que hi ha passat coses molt grosses, però, si em permet, em remetiré a aquesta altra reunió i a aquesta nota oficial, perquè tampoc voldria jo revelar massa de les coses que s'han parlat en aquesta reunió. La veritat és que, conforme anava avançant la reunió i anaven eixint datos i factures, a uno se li feia un poc, s'aborronava un poquitiu de veure el que pot eixir d'ahir. Perquè aquesta és la diferència, senyor Pérez, d'un polític a altres tipus de polítics, que no dude que siguin legals, honrats, honestos, i pensen que el seu és el que val. Però ell vol reservar el dret, en aquest cas, d'admissió de lo que pugui ocórrer en l'altra investigació. Quan hi ha alguns que diu, pàrquing, anem a replegar firmes per a que el pàrquing siga gratuït. Nassos, estan treballant-se, està buscant-se les fórmules per a que el pàrquing siga gratuït. Ara què hem de fer? Tornar les firmes que han replegat perquè el pàrquing serà gratuït? No, li pots canviar l'encapçalament i ja l'estàs per un altre tema, perquè així no mos va també tota la legislatura. Respecte al Creuers d'Esborxa, sí, s'ha tingut clar que cada pas que es pega, diuen, a cobert del barco, el barco es maneja cada vegada més i s'afonarà. T'ho diu que s'afonarà. Per què? Perquè no quadra, no quadra, no n'hi ha expedient, uns s'escabreixen, altres no es va perquè no es donen la gana, al final acabaran tots, des del capità fins al de baix, en el juzgat, ja ho veuràs. Llistat del Corte Inglés, apareixen la quantitat de gent que va anar, que pagava l'Ajuntament, entre ells apareix, no sé si per error
o no? El Corte Inglés s'equivoca poc. Ja ho dirà, perquè al final, quan te poses davant de su senyoria, ahí ja no valen comunicaers de blanqueries. Aleshores, apareix Alfredo Boix. En el llistat, en les factures que el Partit Socialista només es va destapar al creuer d'Esborxo, va remetre als mitjans de comunicació, apareix també una factura d'Alfredo Boix. Deixa suite en com balcón mirando al mar Sonyer. En este cas, resulta que són factures correlatives, sense IVA, pagades en efectiu, totes el mateix dia. És que, clar, s'agarra antes un coixo com mentirós, no? I en esta situació, lo que tot apunta és que si no n'hi havia expedient, si tenim dos contratacions de 50.000 euros cada una, sense publicitat ni concurrència, si tenim sí, jo entenc que no vulguin aparèixer per allí, però per lo menos digues, che, me vaig equivocar, no ho vaig fer bé, no escarbeu perquè resulta que... Però nada, menys, així la culpa sempre és de l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. Pues continuem parlant de culpes perquè si bueno, si s'ha equivocat o no s'ha equivocat, això ho jugaran vostès en el tema de les escoletes, han aplegat ja al fi, ja era hora, a un consenso, en este cas el govern de Gandia, la UGT, han aplegat a readmitir, senyor Andrés, a les persones que estaven despedides de les escoletes i bueno, com diria algú, nunca es tarde si la dicha és bona. Sí, i després diran que este govern pues, és així o és allí, però és el govern que ha dialogat, igual que ha fet en els veïns, el que estàvem comentant del Parc de Sant Pere, igual que ha fet en pràcticament tots els temes de ciutat, ha dialogat, ha exposat la seva opinió, ha dialogat en la UGT, que ha sigut el que s'ha alçat com a representant de les treballadores de les escoletes, i han arribat a un acord. Benvingut siga, i la veritat, pues, aplaudiments, i està mal que ho diga jo, per a este govern, i també per a l'UGT, que han sigut entre tots capaços d'arribar a este acord. Ara, segur que hi ha algú diguent que, no, que l'acord és ruïn, que tardarà massa temps en admitir-les, i bueno, lo de sempre, però el que sap la ciutadania és que este govern s'ha sentat en una taula, ha negociat i ha arribat a un acord. Vostè pensa, senyor Pérez, que este dilema s'haverà zanjat si no haverà hagut per mig connotacions i pressions polítiques? Sí, no, així ho tinc tan clar que els mateixos actors de la comèdia ho van expressar en la roda de premsa de dimecres passat. Van dir que el dimarts a les 10 de la nit aquest acord estava trencat, no es firmava, anava tot per l'aire. I gràcies a unes converses telefòniques de la confiança que moltes vegades els espectadors no veuen, del tu a tu entre la gent que participa, es van cridar per telèfon el Javier Reyes, Guillemot Barber i Andrés Bertó a tres bandes, che, tu has dit, no, jo no, bé, jo no sé res, pues a mi el que m'han dit és que pues confirma-ho. I al final resulta que era tot un enredo i se sap de qui. Algú tenia ganes de marejar la perdiu. Efectivament, s'ha arribat a un acord, bienvenido sea, és que es va fer malament, és que tal, el govern en este cas accepta la seva part de culpa, les treballadores estan satisfetes, UGT ha defensat els drets dels treballadors des que van entrar, sense oblidar des que estan, l'empresa és compromès, doncs pues viva la madre superior, això és el que s'ha de fer, i no enredar la maixa, perquè no hi ha que oblidar quina era la red d'escoletes que teníem i el que es costava a tots els ciutadans de Gandia. Aleshores, benvenit que siga aquest acord i un pas endavant. Últim minut, 30 segons per a cada un de vostès. Senyor Puig, bueno, saben que es farà, es farà una passarel·la de fusta que anirà des del final de la platja fins a Xeraco. Però en aquest cas, bueno, tornen així des del Salvem i la UIR, diguent que això no és bo, no és positiu, i el que més gràcia em fa, perquè de veres em fa gràcia, que aportarà o portarà molta gent i això no és bo per al medi ambient. Pues a mi també em fa molta gràcia, no havia sentit aquestes declaracions. Anem a veure, s'ha fet una passarel·la que jo, ahir estava, des del final de la platja fins a pràcticament Playacant, o no arribat, però quasi, i ningú ha dit res. Ara sí que diguem, ara que anem a unir Gandia en Xeraco, que portarà molta gent, efectivament, que veurà el que n'hi ha, que veurà les dunes conforme estan, que no toca les dunes, que va per darrere de les dunes. És que jo no sé, ja he buscat tres peus al gat i en té quatre. La veritat, jo crec que ja és de risa.
Els 30 últims segons per a vostè, senyor Pérez. Sí, ho ha comentat Andrés, eixa parcel·la està la de l'última rotonda de la platja de Gandia fins a Ullabrava Bahames, està una xicotigua, la gent passeja, i el que s'ha de fer i preocupar a això de Salvem és tota la merda, la bruteria que n'hi ha darrere d'insecticides, de basura que tira la gent que va per allí, no tota, la gent que no té coneixement, és a dir, tot allò que està abandonat, les cases il·legals, tot això és el que ha preocupat, i no que passeja la gent per allí en la seva bicicleta, en la seva parelleta o en el carro en xiquet, contemplant el Mont d'Uber de fons, la UIR, les dunes i la mar Mediterrània, sinó que menys crítiques i més posar-se la feina, que és el que toca. Sin embargo, quan es va fer lo de la Marxal, que també es pot passejar i pot anar per allí per veure casa natura i companyia, ahir no molesta que vagi la gent. És que l'Ullal de l'Estany i de la Perla, ahir la gent parla baix. Ahir pot anar a la playa. No havia caigut. Para que Samarrucs no s'escaroten. Bé, pues ja saben, i el millor de tot el que ha ocorregut en esta passarel·la és que la paga el Ministeri i la Confederació Hidrogràfica del Júquer. Senyor Pérez, un plaer com sempre, bona nit. Hasta la setmana que ve. Senyor Andrés, ha passat el temps en un bufit, eh? En un bufit, sí que ha sigut express. Gràcies. Vostès tenen l'última paraula, gràcies, molt bona nit.